Anem a saludar un home bocací, del Bocàsser, que viu a soles, però a soles, enmig del camp, en un barco. Dius, con Chanquete, igual que Chanquete. Pele Martínez, li diuen. Pele, míralo. Pero Pele, eres un llop de mar. ¿Cómo estás? Sí. Sí, ¿eh? En un mar de oliveres bordes. M'encanta. En un mar d'oliveres. Ahí tens plantat tu el teu barco. Sí, a mi se munta. Estem veient imatges, Pele, és brutal això, però tens cavalls, gossos, tu vius allí enmig de la natura, mira, si sols un patos, ànecs, no sé què. Sí, és com l'arca de Noé, però l'arca de Pelé. No? Però, Pele, això és molt gran, no sabia jo això. És gran, eh? Però... Sí. És que jo treballo en teràpia en els malalts mentals de la presó i en un centre així del poble. I els meus cavalls faig teràpia en els malalts mentals. En els malalts mentals de la presó, que van allí a ta casa. I del CEN, d'un centre que tenim al Bocàsser. Que xulo el treball que fas. En el CDR, que és un centre de desenvolupament rural, i entonces, pues, els meus cavalls fem teràpia en els... Els teus cavalls fas teràpia i ajudes a les persones que tenen malalties mentals. Pele, eres un... Bueno, i de mobilitat i de... Hi ha de tot. La equinoteràpia, allò que diuen, abraçar a un cavall i això va molt bé, no? Va molt bé, això. Hi ha psicòlogues que treballen amb mi en el centre i també fem en gossets, en una altra amiga, vull dir que... El lloc és espectacular. El lloc és espectacular, que estàs entre oliveres, allí en el terme del Bocàsser. Però bé, i el teu dia a dia és... Això, dona menjar als cavalls... Quina marxa fas, tu, que plantes, tens, no sé, carxofes o... Què fas? Bueno, doncs de matí... Ara també repartim la gent major en el CDR del Bocàsser, per mitjà, també ajudo a repartir per la gent major. Uns altres dies entrem a la presó a fer mort, tenim un hortet a la presó. Després al Singapur també tenim un hortet, també fem en la gent esta. I bueno, hi ha moltes activitats, inclús alguna vegada guisar, el que m'he manifestat, fer manteniment, el que sí que soc multiusos. Multiusos, i eres un home felicet, és que se te veu en la cara, tens una pell, punyetero, i un bon humor i un bon d'això. Ha canviat el xip. Uau, i tant, eh? Pele, ens alegrem moltíssim de conèixer-te i de saludar-te. Igual un dia estaria guai que ens pegàrem un abraç, si vols vindre tu així, o igual tenim que anar allà.